Leo Messi fa una passada per Iniesta, Iniesta la baixa, quina calma d'Iniesta, la passada per Messi, el control de Messi, la xilena, Luisito, gol, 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 espera que te la posaré de xileneta la passada, la rematada amb el cap de Luisito Suárez i barraca de l'Uruguaixo, gol del Barça, gol de l'Uruguaixo, al minut 15 de partit, l'havia de fer ell, l'havia de fer Luisito, el primer gol al Camp Nou, marca el Barça, marca Luisito, Barça 1, Sampdoria 0. Messi a la frontal, Messi la passada per Luisito, Luisito pot tornar a fer la passada, finalment li dona Sergi Roberto enrere, Sergi Roberto amb Rakitic a primera, la centrada, el control de Messi dins l'àrea, el retall de Messi, ara ha estat Rakitic que ha posat la cullereta dins l'àrea, el control amb el pit orientat de Leo Messi, s'ha posat molt nerviós davant de Viviano Emiliano i li ha dit no me l'agarres con la mano, no, barraca de Leo Messi, gol del Barça al Camp Nou, minut 21, Barça 2, Sampdoria 0. Com tenia falta perillosa, una falta molt centrada, que la pot picar Luisito o Leo Messi. I anirà Luisito. Sí, ara. Va el xut de Leo Messi! Avui han pagat, marca Leo Messi la falta perquè això no se li oblida, a d'altres poder sí, però Leo Messi no, marca el tercer el Barça al minut 33, Barça 3, Sampdoria